El Palau d'Esports de Granollers acollirà dissabte la darrera jornada de la temporada a la Lliga Sobal d'Handbol. Una jornada amb horari unificat a les 5 de la tarda en la que el Flaikin Balomano Granollers hi té molt a guanyar i poc a perdre. Els d'Antonio Rama rebran la visita del Guadalajara i necessiten guanyar i que el Lleó perdi o empati a Valladolid per assolir la segona posició i un lloc per la Champions. Un final de temporada que molts haguessin signat i que té un premi especial que tots volen gaudir, la Champions. Sí, bueno, quan arribes a aquestes alçades, amb la situació que arribes a aquestes alçades, també val la pena doncs, tenir algun al·licient, perquè ja la gent està cansada, la temporada sempre es fa llarga i arribar a l'últim dia doncs, amb la possibilitat de fer una cosa tan gran com quedar segons de Lliga doncs, està molt bé. Els granollerins s'han exercitat aquesta tarda conscients que la temporada és bona ja abans de jugar aquest darrer partit de Lliga, però que podria ser històrica si finalment es donen els resultats necessaris per classificar-se per la Champions. Per començar, la victòria amb el Guadalajara, que és d'entrada imprescindible per somiar amb la segona posició. I nosaltres hem de guanyar. Nosaltres sabem que guanyant som tercers de Lliga, que això és extraordinari, que es pot donar la situació de ser segons, però és que sabem que si perdem, el més segur és que siguem quarts. I això tampoc agrada, amb la qual cosa doncs, penso que l'últim dia aquí al Palau, despedir-se aquesta temporada de la gent, doncs, també val la pena. Al davant, el Flaikin Balomano Granollers hi tindrà un rival que ha fet una primera volta espectacular, acabant en la segona posició de la taula i arribant a esgarrapar un punt amb el Barça. Un Guadalajara que ha anat cap avall en la segona part del campionat i que, tot i imposar-se en la passada jornada al Zamora, acumulava fins a 6 derrotes consecutives. Va fer una molt bona primera volta, una mica donar una mica engany la segona volta, perquè quan fas una primera volta tan bona i amb aquesta lliga tan igualada dona la sensació de que ara estigui lluitant pel setè i vuitè, vulgui dir que ha fet una mala segona volta i no ho és, perquè traient algun resultat una miqueta doncs, estrany, la resta han sigut partits molt iguals. És un equip amb molt potencial de llançament, amb un grandíssim direcció de joc, i penso que és dels equips revelació i l'equip revelació, un dels equips revelació de la Lliga. Dissabte a les 5 de la tarda, el Flaikin Balomano Granollers posarà punt i final a una temporada pel record, on ha lluitat fins a l'última jornada amb Abanca de Mar de Lleó per una posició de Champions i on ha estat capaç de guanyar el Barça al Palau Blaugrana. Dissabte, davant l'afició, l'equip vol posar la cirereta guanyant el Guadalajara.